Què tal? Molt bon dia. Molt bon dia. Antus, és la primera vegada que toqueu a Badalona? No, no és la primera vegada que toquem a Badalona, per tant estem encantats de tornar-hi. Sí, a la fàbrica, per això de l'anís? Sí, fa uns anys, i teníem moltes ganes de tornar a compartir amb el públic de la fàbrica aquest nou projecte, no? Per tant, aquest serà, pensa, el nostre quart concert, perquè és un projecte que acabem d'encetar en el 2023. Mm-hmm. Clar, el concert es diu Love, ara ens ho avançaves, també és un homenatge, com ens explicava la Marga Abres, la directora del museu, a Nat King Cole, no? Aquesta és una figura que us ha marcat molt? Sí, és una figura que m'ha marcat molt fins i tot a mi, perquè jo vaig enamorar-me de la música, precisament del cant, als 8 anys, més o menys, i recordo que la meva àvia tenia dins de l'armari un tocadisc en forma de maleta, i per tant, per tal d'entretenir-me, el treia fora del seu armari i em posava discos de vinils, i un d'aquests discos era precisament de Nat King Cole, i per tant vaig enamorar-me de la seva veu, no? Mai m'hauria imaginat que després de tants anys retria un homenatge a Nat King Cole amb aquests músics. I de retruc a la teva àvia? Es veu també d'aquesta manera? Sí, de retruc també a la meva àvia, perquè la meva àvia va ser una figura molt important a la meva infància i també a l'adolescència, qui va creure realment en la meva veu i qui em va, d'alguna manera, empènyer a iniciar aquest camí en el món, primer de la veu i segon, del jazz. I què s'hi trobarà el públic en aquest espectacle de Love? Segurament intentarem revisitar la imatge de Nat King Cole des del punt de vista musical, evidentment. Per tant, volem que el públic conegui algunes composicions que no es coneixen gaire de Nat King Cole i que són precioses, però també altres temes que no són composicions de Nat King Cole, però sí, a través de la veu de Nat King Cole, aquestes cançons es van fer encara més famoses. Recordem que Nat King Cole, a més de ser una persona extraordinària del punt de vista musical, però també personal, una persona que va lluitar en contra del racisme en els anys durs de la segregació americana, també va ser una de les primeres figures internacionals que va cantar en diferents idiomes, i també ho farem nosaltres. Cantarem en castellà, en anglès, en francès i, per què no, potser també en català. És que tu tens un català, ara t'escoltava amb atenció, perfecta, de Déu, però ets sicilià i ets considerat una de les millors veus masculines del jazz del país, segons la crítica especialitzada, i a més, compositor i arreglista, no?, també. Sí. Fa molts anys que estàs a Catalunya. Sí, fa molts anys que estic aquí, estic encantat de ser-hi. Mira, dono una notícia. Ahir a la tarda estava a Sicília, vaig estar-hi per una setmana, però tenia tantes ganes de tornar a casa meva, moltíssimes, i per tant avui m'he despertat aquí a Catalunya i he dit, ah, per fi! Ets un català sicilià, el cor compartit, eh? Correcte, les dues coses. I com ha estat la teva carrera fins aquí? Ha estat un camí dur, perquè ser artista no és fàcil per ningú, però, saps, a mi m'agraden molt les coses difícils, les coses que d'alguna manera em facin sentir viu, un lluitador, i per tant encantat d'iniciar aquest camí en aquells anys de la música a Catalunya, i satisfet també d'alguna manera dels reconeixements que he obtingut, i sobretot d'estar acompanyat pels músics que m'acompanyen. Són músics dels quals tinc molta admiració i, per tant, és un viatge compartit. Uh-huh. Clar, tu dius que fas jazz d'autor. Sí. Sí? Així és. Què perquè... vol dir això? Vol dir que, com tots nosaltres sabem, la música d'autor és una música, primer de tot, que està composta per la persona que està en primera línia, per tant el cantant o l'instrumentista, i parla de les vivències d'aquesta persona. Doncs moltes vegades a les meves composicions, com en el disc Kaleidoscopic o Acrobatic Heart, doncs parlo de les meves vivències, de com jo veig el món
I també com una crítica també a la societat, els artistes han de tenir aquest paper de voler sacsejar, molestar qui està escoltant. Per tant, per això jazz o música d'autor. Clar, també parles des d'un to personal, autobiogràfic, sobretot a l'àlbum Calidoscòpic, no? Sí. Però a les teves lletres també parles del drama migratori o la violència masclista, sí, no? En què t'inspires? Com he dit abans, m'inspiro en vivències personals, la violència de gènere, o l'immigració són coses que he tocat amb les meves mans i, per tant, a través de la música intento explicar segons el meu punt de vista i segons, sobretot, la meva emotivitat, no? Mm-hmm. I, per tant, són coses que he viscut o que he vist i que, per tant, m'han sacsejat i després inspirat, mm-hmm, no? Per tant, això. Podríem fer un joc, no sé si tenim alguna cançó teva, si et demano que ens facis una capella, és una mica encerrona, o què? Per fer-nos una idea del que trobarem aquest dia 7. Sí. Sí? A capella has dit? Sí. Ah, d'acord, deixa'm pensar. O posem de base algun dels temes? No sé si seria possible, Xavi. Ah, prefereixo a capella, potser. Eh? Sí. Potser que prefereixo a capella. Sí, a capella. Sí. Vinga, va. Siempre que te pregunto que cuando, cómo y dónde, tú siempre me respondes, quizás, quizás, quizás. Y así pasan los días, y yo desesperando, y tú contestando, quizás, quizás, quizás. I això és el que també escoltarem el dia 7 de juliol en aquest cicle de música a la Fàbrica de l'Anís del Mono. I atenció, perquè la senyora doncs Marga no ho ha dit, però aquestes entrades es van posar a la venda fa uns dies i després de 48 hores ja estaven esgotades. Per tant, encantats de tenir el públic badaloní en aquest cicle. I per qui no tingui la possibilitat de venir, doncs sempre pot venir doncs, al Jazz a la Fresca el dia 14 de juliol a la plaça Massades de Barcelona. Això és La Sagrera. Doncs, Antus, ha estat un plaer tenir-te'n aquí. Que vagi molt bé. Un plaer meu. I que vagi molt bé i sigui un èxit també aquesta actuació a Badalona del 7 de juliol. Fins a la pròxima. Fins a la pròxima. Gràcies. Me respondes quizás, quizás, quizás. Y así pasan los días y yo desesperando, y tú contestando, quizás, quizás, quizás.